Bon dia, bona tarda, bon vespre, molt bona nit. A la sessió d'avui la dedicarem a intentar calmar el nerviosisme i aquesta ment que sempre està activa. Intentar que els pensaments, quan apareguin, cada vegada apareguin de forma més dilatada. Això és el que fem quan meditem. Deixar la ment en blanc, que és molt complicat, i el que intentem fer és que cada vegada els pensaments siguin més esporàdics, que hi hagi més distància entre pensament i pensament. Començarem la sessió d'avui amb un mudra. Porta pel nom Bayan Mudra i primer de tot ens col·locarem en una posició asseguda. Podem fer-ho amb les cames creuades o asseguts en una cadira. El que és molt important és mantenir, com sempre, aquesta esquena ben recta i vigilarem també de tenir la barbeta lleugerament inclinada cap avall, amb les espatlles també rectes. I el Bayan Mudra és una posició dels dits on el polze toca amb l'índex i amb el cor, així, amb les dues mans, mirant cap amunt. I aquest mudra se l'anomena de la hipertensió, perquè va bé per la gent que té la pressió alta, i el que fa és això, és intentar alleujar aquest nerviosisme. Col·loquem aquest mudra damunt les nostres cuixes, mirant cap amunt, i tinguem la sensació d'aquest mudra que el que fa és això, és intentar calmar la nostra ment, intentar alleugir aquest nerviosisme que és inevitable en el dia d'avui, que tots portem a dins, i intentar calmar aquesta ment. Com dèiem, va bé per la gent que té la pressió alta i ajuda a millorar la vista també. El que farem per començar és centrar la nostra consciència en la respiració. Abans, però, intentem adoptar la posició més còmoda possible. Si hem de moure les espatlles, les movem ara. I intentem adoptar una posició que ens sigui el més còmode possible. La respiració que farem avui s'anomenen les 10 respiracions perfectes. I consisteix en inhalar amb suavitat, com si intentéssim olorar una rosa. En faré una. Cadascú ha d'anar al seu ritme, però la idea seria inhalar, podríem comptar fins a 10, fins a 8, un número, un ritme que ens sigui còmodes, que no forcem. Per exemple, ara començaré, faria He arribat fins a 5 per començar i unes 5 per expirar. I a poc podem anar incrementant el ritme. Provem-ho. Això mateix. Ara que hem fet aquesta primera presa de contacte, tornem a respirar amb normalitat, amb fluïdesa, i farem aquest cicle de les 10 respiracions perfectes durant aproximadament 5 minuts. Evidentment, hi ha persones que aniran
més a poc, hi ha persones que aniran més de pressa. La idea és que la següent respiració pugui ser més profunda que la primera i així fins a arribar a les 10. Començarem ara, jo aniré parlant, però vosaltres us podeu... Mira, comencem ara mateix, mantenint aquesta posició del mudra i comencem la primera inspiració. Comptarem 1 després d'haver inspirat i expirat, és a dir, la primera inhalació és 1, la primera exhalació és 1 i després anirem per la segona fins a arribar a la número 10. Si no estem acostumats, pot resultar cansat i que necessitem fer pauses entremig, tant si és perquè no estem acostumats com si és perquè el nostre cos ho necessita. Escoltem-lo i donem-li aquestes pauses. No cal córrer, no és cap competició. És un moment que dediquem única i exclusivament a nosaltres. Aprofitem-lo. És un moment d'escolta interior. És un moment d'assaborir, amb l'olfacte. Fem aquestes inspiracions molt suaus, imaginant-nos que tenim una rosa, la rosa més bella, davant nostre, amb un aroma perfecte. I ens volem impregnar d'aquest aroma. Volem que aquesta fragància, que aquest oxigen que ens aporta, arribi a cada una de les cèl·lules del nostre cos, sense excepció. I quan expirem, quan deixem anar l'aire, ho fem també amb la mateixa suavitat amb la que hem inspirat. Estem a gust. Només hi ha aquesta rosa i jo. I l'assaboreixo com assaboreixo cada moment de la meva vida, d'aquest present. I és que aquesta respiració, que la donem per fet, és la nostra àncora en el moment present. Cada cop que passem nervis, que sentim angoixa, tornem en aquesta àncora. Tornem a fer aquestes respiracions conscients. I ens ajuda. Ens ajuda altre cop a sentir-nos que formem part de l'ara. El passat ja no importa i vivim en el present. Aquest present que està ple d'aquesta fragància que ara mateix oloro i que la tinc des de la punteta del meu cap fins la punta dels dits del peu. Ocupa tot jo. I com una lluentor brillant reflecteix, com un estel que brilla, reflecteix cap a l'exterior. Estic omplint d'aquesta puresa, d'aquest aire, d'aquesta rosa,
I no em sap greu expulsar-la amb suavitat, perquè sé que la següent inhalació em tornarà a portar la mateixa frescor, la mateixa oxigenació, la mateixa puresa. Molts de vosaltres, segurament la majoria, haurà acabat ja aquests cicles de respiració. Els que hagin acabat, tornem a una respiració normal i fluida. I si hi ha algú que encara estigui acabant, que ho faci, no hi ha pressa. Molts de vosaltres segurament haureu acabat ja fa estona i ja heu tornat en aquest ritme normal de respiració, on bàsicament es tracta d'observar. Observem amb aquesta respiració natural tot el circuit de l'aire, com arriba fins als nostres pulmons, com s'enxamplen les costelles i com després d'haver omplert tota aquesta part d'aquest estómac, aquestes costelles, l'aire arriba també i alça una miqueta el pit, no aire, per després tornar-se a desinflar i tornar a la posició normal d'exhalació, de contracció, i novament aquest nou circuit d'aire, com quan omplim una ampolla d'aigua, on primer s'omple el fons i es va omplint fins dalt, fins al pit, no al revés, perquè tot sovint respirem només de pit sense arribar a l'estómac, i el que primer s'ha d'omplir és tota la part del baix ventre, com una ampolla, i després es buida, seguint el circuit invers. Continuem amb aquest Apan Mudra amb aquest Bayan Mudra, aquest mudra de la hipertensió, aquest mudra pel nerviosisme i per calmar la ment. I tot seguit intentarem mantenir aquesta consciència a la respiració i en repetirem les següents afirmacions. Aquestes afirmacions ens ajudaran en aquest procés de calmar aquesta ment. Tinc pau i estic en calma. Estic en calma i estic relaxat, relaxada. Tot el que hi ha al meu voltant m'aporta pau. Tot i que hi pugui haver ambients tèrbols al meu voltant, m'envolto d'aquesta pau i aquesta pau em protegeix. Em sento protegida. Sento que l'univers em protegeix. Confio en l'univers. Confio en que tot està bé i que aquesta pau és estable, perquè només depèn de mi. Jo trio pau, tot i que els altres
no hi siguin o vibrin amb una altra freqüència. El meu camí és la pau. El meu camí és la calma, el relax, el viure en l'aquí i en l'ara. Aquest és el camí que trio per mi. El passat no té cap poder sobre mi, cap ni un. El passat ja ha passat i allibero totes les experiències negatives d'aquest passat. Ja no estan en mi. Només estan en mi els ensenyaments d'aquestes experiències i abraço aquests ensenyaments que m'ha donat l'experiència i dono les gràcies per aquest passat. M'allibero de tot el negatiu i em quedo amb tot el que m'ha portat de bé, perquè amb tota experiència negativa hi ha aquest aprenentatge que ens queda, aquesta saviesa interior que ens queda, i això sí que ho atresoro. De la resta me'n quedo lliure, m'allibero d'aquest passat. Aquest passat on potser altres m'han fet mal i els perdono amb tot el meu cor i els hi envio aquesta pau que sento ara mateix, aquesta calma. En aquest passat on segurament jo també he fet mal i em perdono, perquè la perfecció no existeix i sovint, si som bones persones que ho som, si fem mal a algú altre o si aquest algú altre ens fa mal, potser estava fent el millor que podia en aquell moment, igual que nosaltres fem el millor que podem a cada moment. Per això visc en present, en l'aquí, en l'ara, i sóc la suma de totes aquestes experiències que m'han enriquit, però no guardo cap rancor, m'allibero d'ell i em sento pura, em sento pur, calmat, relaxat, en pau. Aquesta pau que la busco, que la trobo, perquè està dins meu i només haig d'aturar-me a escoltar-la. I quan m'aturo i l'escolto, es manifesta, és part de mi. Soc pau. Inhalo pau i exhalo pau. Inhalo calma i exhalo calma. Inhalo relaxació i exhalo relaxació. I noto com amb cada exhalació allibero totes les tensions acumulades del meu cos. I noto com no hi ha tensió ni a la meva llengua, ni a la meva mandíbula,
les meves espatlles, que vaig veient com baixen i com incrementa aquesta distància entre les meves espatlles i les meves orelles. Aquesta distància que cada cop es va fent més gran. I afluixo entre cella i cella, i afluixo el ventre i les cames i els peus, i em noto molt relaxada, molt relaxat, i em noto que m'estic donant aquesta pau que tant mereixo, aquests moments per mimar-me, aquests moments per estar amb mi, aquests moments per omplir-me d'amor cap a mi i poder així donar amor als altres, perquè no podem donar el que no tenim i primer ens hem d'omplir i hem d'estar bé i hem d'estar en pau. I visc en aquest present que és un regal. És un regal que no té preu i em desfaig de tota motxilla que pugui acumular. No tinc cap pes a sobre meu, perquè no hi ha culpa, perquè hi ha perdó, perquè hi ha acceptació, perquè hi ha pau. I tinc fe en que la vida em dona el que em mereixo. I tinc fe en mi mateix, en mi mateixa, perquè sóc capaç de resoldre qualsevol entrebanc que la vida em posi al davant. Torno a inhalar pau i torno a exhalar pau. I ho continuaré fent la resta del dia. Quan potser la respiració no sigui tan conscient com ho és ara, continuaré inspirant pau i expirant pau. I els del meu voltant notaran aquesta energia tan blanca, tan pura. I ara farem una darrera inspiració més lenta. Intentarem que sigui el màxim de lenta, però el màxim de còmode possible, sense forçar. I després exhalarem per la boca com un sospir. Si cal, ho repetirem 2 vegades més. Fem una tercera encara. I
si quedava alguna tensió, per petita que fos, la deixem anar. I que només hi quedi aquesta pau. Aquesta pau que està amb nosaltres, que viu dins nostre. Som pau. Respirem pau. I donem pau als altres. I ara seguirem el nostre dia, si és el cas, o ens n'anirem a dormir amb aquesta sensació de benestar, de calma.